que es la presidenta del grup. Explicarà, farà l'explico d'avui, explicarà aquesta presidenta. Mado! És un partit de color marfí i està decorat tot amb bronzes i puntes, amb màniga 3/4, la faldilla té una mica de rugat i va tota en volant, i la part de l'esquena té tot de botonets, que si veieu està tot a la mateixa roba. Llavors porta també una bosseta de marcada amb color vell, amb unes petites flors de decoració, i un barret que és pamela, perquè en aquesta època, en aquest tipus de vestits així, els barrets són una miqueta més grans, han decorat amb flors i plomes. Moltes gràcies, Virginia. Molt guapa. Que sembla modelo, de veritat. Sí. Molt elegant. Guapo! Guapo! Guapísima! Guapa! Mira, mira. Oh. Mira, mira.
amb aplicacions i batejada de la negra i sòbria Guapos. Sí. Esa es una elegancia, de verdad, esta señora. Mira, mira, mira. Guapos, guapos. el Museu Tèxtil de Terrassa. El vestit de la peça té collar i mànigues 3/4, està confeccionat amb fons de setí color ivori i cobert amb un tull llaborat amb cintes de setí, aplicacions de vellut i peces tenen un entramat amb canonets negres. El canessú, el coll i la part inferior de les mànigues estan coberts amb tull brodat daurat i aplicacions de terra. Al davant superior hi trobem dos corals de puntes de xanilles i la lençura. El coll i les mànigues han perfilat amb una cinta de vellut color gris, la faldilla cobrit pel vellut i el tull es recull al darrere mitjançant un tull gris fixat per una peça de vellut. La part inferior té més amplitud i una petita cua al darrere. El vestit es corda al centre de l'esquena. Complementen amb un tocat de flors i plomes i una bosseta de mà de granadura. La faldilla té més vuelo i la màniga té un petit frontit a la copa màniga. És un dos peces que està confeccionat en un dret de color. La faldilla té 6 campanes i un pes senzill i tota la decoració recau sobre el cos que té una plec de punta amb mòduls de piquet. La màniga tipus 3/4 està guarnida amb puntes murals. El tancament es fa pel davant com molts vestits modernistes de l'època. El barret és tipus canutier amb flors de la mateixa color del vestit i puntes negres. La bosseta de mà també està confeccionada amb el mateix teixit del vestit i complementa tot el look un barri i una ombrella de front. És la típica faldilla més tipus trompeta, és un tipus trompeta de manobrí, l'usa té la màniga tipus farol, amb més flex a la copa màniga, i la faldilla és aquesta construcció que fa tipus trompeta i tot està amb aplicacions de puntes de color groc. Complementa el look, un barret tipus no canopí, una està confeccionada amb un teixit de tomà decorada amb brodat de flors i granadura en rosa i negre. El conjunt està confeccionat amb una bosseta de mà de seda natural, brodada amb granadura i perles, un barret amb flors i copamela i una ombrella també de puntes. El barret està guarnit amb formes amb florecitor. No oblidem els guants amb fil, que tota senyora modernista no sortia mai sense ella al guant. Pasan las manos y que no se hace proceso. Mira la factura. Profusament decorada, perquè té una mena de nervadura, a la copa de la màniga, i el puny està decorat amb uns fils i tots els botonets estan forrats amb setí de color groc. El teixerit que porta és un teixerit original de l'època, amb puntes de cotó brodades, que és original, i el barret està confeccionat amb la mateixa roba del vestit i porta una bosseta de mà també en conjunt. No oblidem el barro, que tota senyora modernista també no sortia al carrer sense ell.
amb color idoni. La faldilla també es tanca pel davant, si podeu veure també porta uns botons de color, del mateix color groc que porta el viu tot el vestit, i el vestit, la seva salvatge està tota brodada en moltes gràcies, Àngela. Guapíssima! Ai! L'aplicació de granadura i extravagàncies de procedència original de l'època que ha estat restaurada. La part inferior del cos té aplicacions de dibuix i granadura, formant motius i nules. Les mànigues tenen aplicacions de dibuix i granadura en un servei elaborat en granadura original modernista. L'aplicació de la punta del chantilly és una falsa màniga. La faldilla s'ajusta als malucs i s'obre al baix en forma de tomàquet. El baix de tota faldilla està decorat amb aplicacions de brodats, de fulles i dibuixos i dibuixos fets en granadura negra. El voladís de la faldilla està decorat amb una hortança negra i blanca. Totes dues peces es tanquen al centre de l'orella. El cos està increïblement treballat amb varilles espectaculars. Donat temps, teneu que te'l cobrar, ¡Ay, sí! Te van a besar la mano, yo hago después. No. Yo hago después. Ah, vale, vale. Tengo que estar encima de Pues ella. cuando aquí es cuidado, Una injustícia, ella ho ha dit, ella! Les regles del floret tenen que estar aquí, Sí. L'altre és el pueblo. Seny i senya! A terra, vine més per aquí! Cap aquí! Vinga! Em reto, a les meves terres! A les meves! No, les meves terres! Cap lleialtat. Sigui net, I tant, i tant, i tant! sang i fetge aquí, sang i fetge. Però ella és la mestra. Modernista. Mentida! No és mentida! A veure, Els bombers, ara venen els bombers que són músics. Ara venen els bombers que són músics. Llavors, de llum i color venen... Senyor mossèn, comandi! la guerra civil primera escoltada s'ha acabat. Continua. Primera sang, que corri la sang. Que corri la sang. Senyor de la Vella Creu, baixa! Posa't aquí. Ets una lladra, ets una lladra! Ja el cura.
cosa bona, a la meva mare prometo recuperar les terres. Abans ho diré, no sé. Les terres són meves. Ataca tu primer dels carros per nosaltres. Va, que sigui el que Déu vol. Per les meves terres. Para, tu! Para, bastarda, tu! Germanastre! Terres! Meves, meves, meves! Ton pare! Ja t'he punxat! Ja t'he punxat! Agafeu-la, agafeu-la! Va pinxar primer. M'han dit per aquí que va a la pròxima vida, però posa't allà. A la pròxima vida. Ai, que bonic! Ai, que bé. Home, que estaré més xula, perquè té uns Que va. cabells. Agafeu el floret. Deixa el casco però amb el floret. Ai, que gran. Vinga, va. O així, mira, mira. Talones no. La màxima, posa-la així, sí, com si fessis el tall. Molt bé, l'espasa una mica més alta i així recta, així, ben recta, mira'm a mi, ben recta, perfecte. Així, molt bé, molt bona postura.
Si es de la época del hockey.